Al mar, quan l'embrutem, menys peixos veiem. Hola, em dic André i els presento els meus companys. Em dic Candela. Em dic Abril. Em dic Oriol. Ara direm el títol. El mar quan l'embrutem, menys peixos veiem. Si tirem plàstics al mar, més peixos veiem. No tireu plàstics al mar, els peixos desapareixen. 3, 2, 1... Cuidem el mar! Adeu! Els oceans necessiten la vostra ajuda. Hola, família! Els oceans necessiten la vostra ajuda perquè no volem més plàstics al mar. Així té que acabar el mar. Adeu! Cuida el món, fes que sigui un lloc millor. Hola, jo soc Noa. Jo soc Nàdia. Jo soc Matías i jo soc Miguel. Hem fet aquest cartell per ajudar els peixos. Us animem a ajudar el mar, cuidar el món, fes que sigui un lloc millor! Si no hi ha mar, no hi ha vida pels animals marins. Si no hi ha mar, no hi ha vida pels animals marins. No pesqueu, sisplau, perquè feu mal al mar. Si tireu plàstics al mar, els animals marins estaran en perill. Gràcies per veure el nostre anunci. Adeu! Cuidem el mar. El títol d'aquest cartell és Cuidem el mar. No tireu plàstic al mar perquè si no, no hi haurà peixos. Els peixos moriran si tireu plàstics al mar. Adéu i gràcies per veure aquest anunci. Cuidem el mar! Mentre no tireu plàstics, més peixos hi haurà.